L'anarquia no només és possible, sinó que és la conclusió necessària de l'evolució de les societats humanes. Per a Pierre-Joseph Proudhon, el primer pensador a usar el terme anarquista per a definir el seu posicionament polític, anarquia, absència de senyor, de sobirà, tal és la forma de govern a la que ens aproximem dia a dia i a la que, per l'ànim inveterat de prendre l'home per regla i la seva voluntat per llei, mirem com el súmmum del desordre i l'expressió del caos. Segons escriu al seu llibre Què és la propietat? L'home, animal social, segueix naturalment a un líder. Originalment, les comunitats humans apenes posseïen res i el líder era el patriarca, l'home prudent, savi, capaç d'aconsellar i prendre decisions. Però en l'enriquiment progressiu d'aquestes comunitats apareix la propietat i en ella l'ambició i els usurpadors. És en aquest moment quan el fort ocupa el lloc del més vell i el lideratge natural esdevé despotisme. Però Proudhon ho té molt clar. Res legitima l'autoritat. Ni l'herència, ni l'elecció, ni el sufragi universal, ni l'excel·lència del sobirà. Baix qualsevol forma que es manifeste, el govern de l'home per l'home és il·legal i absurd. Com més ignorant és l'home, més obedient i major és la confiança en el seu dirigent. Per a ell, i sa figura és la regla. Però arriba el moment que l'home no es conforma en obeir cegament, sinó que comença a raonar les ordres dels seus superiors. Això és ja un principi de desobediència, en tant que construís la seva opinió respecte de si el mandat és just o injust, negant-se a acatar cegament la voluntat del mandatari. Reflexionant, el súbdit esdevé un rebel. Quan la societat encara no distingís el que és just del que és injust, l'autoritat dels mandataris és immensa. Però mitjançant la reflexió naix la idea de ciència, d'un sistema de coneixements adequats a la realitat de les coses. A mesura que la societat desenvolupa la ciència política, el govern de l'home per l'home es reforma per sobreviure a l'afany emancipador dels seus súbdits. De la monarquia absoluta passem a la república democràtica, del sufragi restringit al sufragi universal. Els sobirans es multipliquen i la voluntat de la majoria, o per a ser francs, dels seus representants, reemplaça la voluntat del monarca. El sistema es reforma, però no hi ha hagut cap revolució. La voluntat continua imposant-se la raó. És llavors el moment d'adonar-se que la justícia és tan independent de l'opinió de la majoria com ho és la veritat matemàtica. Que la política és una ciència i no un convencionalisme. Que en l'abans de la ciència, la sobirania de la voluntat cedís necessàriament davant la sobirania de la raó. I la societat aspira a l'ordre en l'anarquia. I tu, estàs d'acord amb Proudhon quan afirmava